Hola, bona tarda. Benvinguts a una nova sessió de formació en xarxa. Avui dimarts, 26 de febrer del 2019, la nostra sessió és Aplica la metodologia de treball Kanban en Trello. El mètode Kanban és un sistema d'organització del treball que ens permet visualitzar tots els processos d'una tasca o d'un projecte des del mateix moment en què la definim fins que la donem per acabada. Trello és una aplicació multidispositiu que permet crear pissarres virtuals on podem organitzar el nostre flux de treball seguint la metodologia Kanban. En aquesta sessió d'avui de formació en xarxa descobrirem les característiques bàsiques de la metodologia de treball Kanban i com la podem implementar de forma progressiva, tot adaptant-la a les necessitats del nostre equip de treball. També aprendrem a crear un equip de treball amb Trello per a la gestió de pissarres col·laboratives. El nostre ponent de la sessió de formació en xarxa d'avui és en Jordi Flamarich. Ell és periodista i consultor en comunicació digital. Està especialitzat en noves formes de narrativa i continguts per a dispositius mòbils. En Jordi Flamarich, com a docent, ha format en periodisme mòbil a redaccions de periodistes d'Espanya i de Sud-amèrica i també imparteix regularment cursos de capacitació i d'ús professional de tecnologies mòbils en entorns professionals. Ho recordem, com sempre, en Jordi Flamarich farà la seva exposició d'aquesta sessió de formació en xarxa i després als assistents presencials podreu fer preguntes, als virtuals jo li traslladaré. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. Endavant amb aquesta sessió de formació en xarxa d'avui. Aplica la metodologia de treball Kanban amb Trello. Gràcies, Toni. Bé, primer de tot, encantat de tornar a ser aquí amb vosaltres a la xarxa per fer-vos un nou webinar. Ja en van uns quants, no recordo quants, però ja en són uns quants. I em trobo com a casa aquí amb vosaltres fent formació online. Bé, com deia en Toni, avui parlarem d'aquesta metodologia que s'anomena Kanban. És una metodologia que va néixer a mitjans del segle passat, als anys 60, a les fàbriques de Toyota. És una metodologia de treball, una forma de treball que té el seu origen en fàbriques de cotxes. Amb el temps es va veure que aquesta manera de treballar doncs, es podia aplicar pràcticament a qualsevol mètode productiu. De fet, és una forma de treball que es pot aplicar tant en equip com de forma individual. Jo l'aplico en projectes, en grups de persones més o més grans, més o menys grans, però també l'aplico com un sistema de una metodologia de treball a nivell individual per organitzar-me la meva feina. I es pot fer servir en temes professionals o en temes personals, per portar el teu dia a dia personal. De fet, i em sentireu dir-ho més una vegada, Kanban és flexibilitat, és flexible, és adaptable, és evolutiu. Podem començar a aplicar-lo d'una manera i a poc ens l'anem fent nostre. I llavors, no és que hi hagi un únic Kanban, sinó és una manera de treballar i cada equip, cada persona se'l va adaptant per aconseguir organitzar-se una mica millor. Com veieu en aquesta transparència, quin és el fonament de Kanban? El fonament de Kanban és que fem visible els processos. La paraula Kanban, traduïda així del japonès, que sempre costa molt traduir al japonès, vol dir targeta visual. I el que buscaven, en aquest cas, la gent de Toyota, era fer visible que tot l'equip, tota la cadena de producció del cotxe es veiés en quin moment estava cadascun dels processos. L'objectiu de Kanban és, en primer lloc, conèixer quins són els nostres processos. És a dir, saber quines són les diferents fases, quines són les diferents etapes que compleix o passa una tasca des de que la definim, diem, ostres, s'ha de fer això, fins que ho donem per acabat. Molt sovint, encara que un pensa, i quan comença com a sistema d'organització, i segurament els que m'esteu escoltant, més d'un i de dues, ho feu, portar llistes de tasques pendents, on tu apuntes en un paper, avui vull fer això, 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 i quan ho acabes, ho tatxes. Això seria un sistema de gestió de tasques on els estats possibles són binaris. Ho he de fer, ho tatxo, ho he acabat. Kanban va un pas més enllà, defineix estats intermitjos entre el ho he de fer fins que ho he acabat, en quin estat està aquesta tasca. Llavors, quan comences a treballar amb això i reflexionar en els teus processos interns, en el cas d'un equip, o a nivell personal, en les diferents etapes amb el teu dia a dia, pots establir diferents processos i veure com les tasques van circulant d'un procés a l'altre. Repeteixo,
És adaptatiu, és evolutiu, ja veureu ara durant l'explicació com el podem anar adaptant. Aquesta seria la primera característica bàsica. La següent és que això és visual. Si estem parlant d'un equip, visualitzem les tasques, no només les meves, sinó les de tot l'equip. És una de les coses que a vegades, quan això ho he portat a l'empresa privada i els he anat a explicar, no?, com aplicar Trello com a forma d'una metodologia de treball intern, és una de les coses que espanta més. Com? Ara es veurà el que jo faig i les tasques que he de fer com estan? No, jo no vull que es vegi això, jo no vull que es vegi quin estat tinc les meves tasques, jo vull mantenir control sobre la meva feina. Doncs, Kanban és adaptació, és flexibilitat i és transparència. Totes les tasques de l'equip es fan visibles amb una pissarra. Veieu aquí en aquesta transparència aquests ninots, no?, que tenen una pissarra. De seguida parlarem de les pissarres de Kanban. Doncs tot és públic, es veuen totes les tasques, es veuen en quin estat estan i la gent, l'equip, és conscient de la dimensió global de la feina que s'ha de fer, no només de la seva petita parcel·la on només veus el que has de fer tu i t'importa un raval que faci el que està al costat teu. Us deia, per muntar o per començar amb la metodologia Kanban, el primer que ens fa falta és una pissarra, és un taulell. El taulell és molt senzill, el teniu aquí davant vostre, són quatre línies, i el que fem en aquest taulell és començar a cadascuna de les columnes a col·locar els processos, les diferents fases que tenim del nostre procés dins de la nostra feina. Imagineu el bus de flux de treball, doncs això s'ha de fer, ara està en aquesta fase, després en una altra. Si no en tenim molta idea de com, per on començar, el més fàcil és d'aquests tres estats. Ja no estem parlant d'una cosa binària, com seria una simple llista de tasques pendents, sinó estem parlant de tres estats. El primer, les coses que he de fer. El del mig, les coses que tinc en curs, les que estic fent en aquell moment. I a l'última columna, encara que sigui una mica absurda, les coses que he acabat. Dic absurda perquè bueno, ja es van acumulant les tasques que vas fent. A mesura que entren les tasques o que anem apuntant les coses que hem de fer, aquí sí que semblaria simplement una llista de tasques pendents. En la primera columna anem en la metodologia clàssica o el sistema clàssic de Kanban amb aquests pòstits, amb aquestes targetes, apuntant el que hem de fer. Aquí ho fem, podem organitzar-nos col·locant les tasques més prioritàries, les més importants a dalt i les menys a sota i les anem reorganitzant en funció de la seva prioritat o data d'avanciment, que ja en parlarem. Quan agafem una tasca i ens hi posem efectivament a fer-la, vaig a fer això, agafem aquest pòstit, aquesta targeta, i l'arrosseguem, el movem físicament, el canviem de columna i el col·loquem a la columna d'en curs. L'important és que aquesta columna d'en curs, quan ja hem acabat la movem a finalitzar, l'important és que aquesta columna d'en curs no pot ser infinita. Una de les claus de Kanban és limitar el que s'anomena el work in progress. Com a metodologia o eina de productivitat, una de les coses que diu Kanban és que les persones són molt més eficients si fem les tasques de forma consecutiva, una darrere de l'altra, i això ve molt de la fàbrica de cotxes, no? Les coses van fent una darrere l'altra, que no totes alhora. Sembla un contrasentit, però moltes vegades a l'empresa, a l'administració, el multitasking es veu com un valor. El treballador que és multitasking es veu com una cosa positiva. Doncs Kanban diu, no, fem una cosa, allibera't, no facis moltes coses a la vegada, sinó posa't un límit. Jo només puc fer dos, tres, això depèn una miqueta de cadascú, o depèn dels caps que veuen quin és el ritme que han de posar els seus treballadors perquè siguin més eficients, és a dir, el ritme de coses que poden fer de forma simultània. Posant-nos per cas que jo em col·loco amb la meva columna de tasques en curs un límit de 3. Puc fer fins a 3 coses alhora. No vol dir que les faci una en cada mà i l'altra amb el nas, sinó que tinc 3 fronts oberts, diguem-ho així. Vale? Doncs no podré agafar-ne un de nou, per molt urgent que sigui, i això aquí Kanban marca les regles i s'han de respectar, fins que no alliberi un forat en la meva columna d'en curs. Suposo que s'entén, és a dir, si m'entra una cosa urgent, doncs hauré d'alliberar un espai, com si diguéssim, d'en curs
I llavors, quan tingui dues, podré arrossegar-ne la següent i col·locar-la a la primera, fer-la a la primera. Aquí en la columna en curs també es poden col·locar de forma més prioritària o menys prioritària. ¿Vale? Jo, normalment, més que prioritats, el que faig servir, que ve a ser el mateix, són dates d'avanciment. Quan col·loco tasques, sempre que col·loco tasques en aquesta primera columna de pendents, els hi col·loco una data d'avanciment. Això s'ha de fer abans de divendres a les 12 del migdia, abans de divendres a les 3 de la tarda, abans de dimarts a les 6 de la tarda. Tot sovint ens pot passar que no podem arrossegar aquesta targeta cap a la columna de finalitzat, com s'acostuma a dir, per motius ajenos a nostra voluntat. No puc, em falta alguna cosa, em falta una firma d'algú altre, em falta que algú em doni un paper per poder donar això per acabat. Doncs, en aquest cas, el que diu Kanban és que has de marcar amb una creu vermella, has de posar-li com una marca en aquesta tasca dient aquesta tasca té un impediment per poder canviar de columna per poder avançar. Fent això, denuncies o poses en evidència que hi ha aquest problema. De cara a l'equip, tothom veu que hi ha una tasca amb un problema. Recordeu que això, si és un equip, és públic. És a dir, jo col·loco una marca aquí i la gent, quan veu la taulell, diu «Ep, aquí hi ha algun problema, a veure què està passant». En qualsevol cas, aquí tindríem un problema, que és que jo, mentre aquesta tasca no l'alliberi, no aconsegueixi treure-li aquesta marca vermella i la mogui finalitzat, jo ara m'estic movent, si m'esteu seguint bé, m'estic movent en una columna que té una limitació de 3, però només tinc dos forats on jugar. Aquell està ocupat. Si a la llarga veig que això és un impediment i que m'està fent que sempre hi ha alguna cosa ja que la tinc atascada, com de nou Kanban és adaptabilitat, et permet obrir una columna nova, que jo li he posat aquí per títol atascades, vale? Jo a vegades li he posat no és culpa meva o això no és culpa meva o tinc, li pots posar el que vulguis, marrons o el que sigui, i l'aparques, la poses allà. I llavors alliberes, com veieu en el dibuix, alliberes de nou els tres forats i pots anar agafant tres tasques i anar treballant amb elles i saltar-te les atascades. Això a nivell intern, quan es fa amb un equip de treball, ajuda moltíssim, i després ho remarcaré, ajuda moltíssim a detectar colls d'ampolla, ajuda moltíssim a detectar problemes en proveïdors. Coses que, ostres, la feina no acaba de sortir com hauria de sortir, hi ha una certa intuïció per què, culpa de què és, amb això te n'adones. I aquesta columna d'atascades, diguem-li així, ofereix moltíssimes oportunitats de millora, perquè ja tens, vaja, de forma molt clara quin és el problema. Perquè totes les targetes, al final veus que les X sempre tenen, o bona part d'elles, tenen un motiu comú de per què estan atascades. Llavors pots actuar sobre aquest motiu comú. Per organitzar-nos, si som diverses persones, si és a nivell personal, podem perfectament fer-ho tal qual ho hem anat fent fins ara. Si ho fem a nivell d'equip, una de les maneres que podem fer és carrils, obrir carrils dins d'una pissarra Kanban. Ho veieu aquí, el Joan, la Maria i la Carme, doncs tenen cadascú el seu carril i allà s'acumulen les tasques pendents, les que tenen en curs i les que s'han finalitzat. Seguint amb aquesta idea de la transparència en els processos, Kanban, com a metodologia de treball, és una metodologia de treball, ja ho he dit abans, àgil, de les que s'anomenen àgil o agile en anglès, el que considera és que s'han de fer de forma periòdica el que s'anomenen reunions o retrospectives, que és l'equip es reuneix davant de la pissarra, han de ser reunions breus, poden ser diàries, si el flux de tasques en l'empresa o en la feina o en la redacció, en aquest cas aquí a la xarxa, és un flux molt ràpid, es poden fer setmanals, es poden fer mensuals, és a dir, aquí l'equip més o menys va decidint la periodicitat d'aquestes retrospectives, i el que es fa és en equip comentar la pissarra, tal qual. Ens posem allà davant i el Joan comenta què és el que té en curs, què és el que ha acabat, què li queda pendent, la Maria també, i d'aquesta manera se socialitzen les tasques. Se socialitzen els problemes i es detecten oportunitats de millora, perquè potser el Joan li diu a la Maria, ostres Maria, això que tens en curs fa un mes que ho tens aquí empantanegat i no ho avances, per què no m'ho deixes a mi que jo podria fer-ho? Ostres, em pots donar un cop de mà? Ah, sí, doncs mira, te la passo. I canviem el pòstit de lloc i li passem la tasca. D'aquesta manera, repeteixo, visualitzem la feina i treballem com un equip. Imaginem-vos un equip on comencen un projecte i tenen la columna de pendent fins dalt, i a poc, dia a dia, setmana a setmana, aquelles targetes de la columna pendent van passant a la columna en curs i finalment les troben totes o les aconsegueixen portar totes les targetes fins a la columna finalitzat i donen per acabat aquell projecte.
en això en entorns de desenvolupament de software, per exemple, que també s'aplica moltíssim a aquesta metodologia, doncs quan l'equip aconsegueix portar totes les targes, com si fos un joc, totes les targes de la columna pendents fins a la columna finalitzat, fan una festa, fan un aperitiu, obren una ampolla de cava, obren unes cerveses i es donen un homenatge dient: ei, ho hem aconseguit, hem acabat el projecte, demà tornem a començar amb un munt de targetes de la primera columna. Repeteixo, enforteix la relació d'equip perquè tothom se sent part del joc. Tothom sap què està fent tothom i poden veure què està fent tothom en aquell moment. Conceptes clau relacionats amb aquesta metodologia, us deia. L'equip. Kanban enforteix els equips en tant que tothom adquireix un compromís en veure que la seva feina no és una cosa aïllada, sinó que forma part d'alguna cosa més gran. Aquesta transparència i visualització, una cosa que, abans ho deia, depèn d'en quin entorn, fa una mica de por. Aquí hem de vèncer aquestes pors perquè al final l'important és que la feina surti. Quan jo estic limitant el work in progress, quan limito els treballadors que no hagin de fer mil coses, tot i que de forma conceptual la gent diu: ostres, això és perquè treballem més. No, és perquè treballis més tranquil, treballis a un ritme sostenible, però que no t'ofegui. Com que tens limitades les tasques, per molt que el jefe, posem-ho així, et digui: ei, s'ha de fer això, li dius: mira, mira la pissarra, veus? Estic fent aquestes tres coses, fins que no acabi, no puc agafar-ne de noves. Tal qual. És reflexió i anàlisi, en el sentit de que l'equip es reuneix davant de la pissarra i veu com treballa i reflexiona sobre com són els seus processos. Es veuen aquests fluxos de treball i sobretot el que afavoreix Kanban i si ho apliqueu bé en els vostres equips, en les vostres redaccions o bé a nivell personal, Kanban és evolució. Ajuda a canviar la teva manera de treballar, la manera d'enfocar diferent la feina. S'ha converteix, en el meu cas, s'ha convertit en una manera molt natural de treballar i sense els meus taulells pels meus projectes em sentiria una mica orfe ara mateix. Fa uns anys que ho aplico, ara diria: ostres, no sabria treballar d'una altra manera. I jo abans era un caos, ara continuo sent un caos també, però un caos més o menys controlat gràcies a Kanban. Abans era un caos absolut. Les idees o els objectius bàsics són: aquest ritme sostingut, aquest ritme que no ofegui. Hi ha una de les idees de Kanban és que la feina no et cau a sobre de la taula, sinó que s'acumula al costat. Ja sé que a nivell conceptual algú pot dir: bueno, és diferent, no?, que me la tirin a sobre, que me la deixin al costat, però a nivell de psicologia és diferent que la feina et caigui a sobre o que tu tinguis una muntanya i vagis agafant xinutxano a mesura que vas acabant, vagis agafant noves tasques. Aquesta idea d'evolució, de que un comença amb tres columnes i no sap ben bé quins són els seus processos perquè mai hi ha reflexionat, la feina surt però no saps ben bé com, no hi ha ordre, les coses es fan i a vegades en algunes empreses m'he trobat que em diuen: és que és un miracle que les coses funcionin aquí dins perquè ho fem tots una mica a saco, doncs anem a posar una mica d'ordre, anem a veure quins són els processos. I l'altra és aquesta sensació de, o aquest objectiu d'acabar la feina, acabar-la bé. En una transparència anterior posava començar a acabar les coses i deixar de començar. Una cosa que passa molt sovint en equips i en treballadors és que obren molts fronts i no tanquen mai res. Com que tens una limitació en el work in progress, amb el número de tasques que estàs fent, doncs et veus obligat a acabar coses. No vas obrint coses, obrint, i no: avui què has fet? No ho sé, tinc mil fronts oberts però no en tanco cap. No, fes-ne'n dos i tanca'ls, perquè fins que no n'acabis un, no n'agafaràs un altre. És tal qual. D'entrada, per començar, aquest keep calm en Kanban és: mantingueu la calma, no passa res, no volem imposar res, sobretot amb equips que siguin grans, moltes vegades són molt reticents als canvis, no els agrada que els vinguin a canviar la manera de treballar, sobretot amb gent amb dinàmiques que porten molts anys de dinàmica, doncs intentar canviar-ho de forma radical portarà això a posicions defensives i jo m'hi he trobat. La idea és: no anem a fer res, simplement anem a començar, anem a analitzar com treballem, anem a posar aquí una pissarra, es pot fer de forma física, amb una paret, amb un vidre gran, però sí que has d'aconseguir el compromís de que tothom vulgui millorar en el seu dia a dia i vulgui millorar en els seus processos, que es vulgui treballar de forma més còmoda, de forma més en equip, en definitiva.
Per començar, pels que no en sapigueu res d'això i estudien, no? Sembla una bona idea, no sé per on començar, comenceu per tres columnes, molt senzill, coses que he de fer, coses que estic fent, coses que he acabat, ja les tinc acabades. Et deia que la columna d'acabat sembla una mica innecessària, però va molt bé pels equips, per allò que us deia, quan més llarga és aquella columna, més energia dona perquè dius, ei, mira quanta feina hem fet aquesta setmana, quanta feina hem fet aquest mes o quanta feina hem fet avui. Comences amb aquestes tres, a mesura que vas treballant, que vas fent, te n'adones i que vas fent les reunions, comencen a sortir idees de, ei, per què no posem una columna entremig de, o abans, fins i tot, de per fer, perquè aquí tenim moltes idees, estem sempre pensant noves coses, però per no perdre-les, fem una cosa, abans de per fer, posem una columna prèvia que sigui idees, per votar, per valorar. Vale, doncs col·loquem una columna abans, llavors aquelles idees que tenim en l'equip que van sorgint, les anem col·locant allà, les anem votant i les millors idees passen cada setmana, cada mes, quan vulguem, salten a producció, que se'n diu, o salten a la columna per fer. Vale? Però així no perds res, ni la creativitat ni les coses que has d'anar fent. A nivell de, per acabar, les tasques, perquè sigui realment una eina de productivitat, jo treballo molt amb les dates límit, col·locar-li quan una data, una tasca entra a la columna de per fer, a la columna to do, li fico una data de venciment. Això s'ha de fer abans de... Moltes vegades al principi costa molt dir, ostres, no sé, és que aquí, en aquest equip, no hem calculat, no hem mesurat mai quant de temps triguem a acabar una tasca, des de que entra fins que acaba, no ho sabem. Kanban ens ajudarà, després en parlarem, ens ajudarà a saber quines són els cicles o els temps que triguem a acabar una cosa. Quan comences, ho fas estimativament i llavors te n'adones que estàs tirant massa curt o estàs tirant massa llarg i a poc vas ajustant la màquina. Es tracta d'anar evolucionant, allò que us deia, és evolució, és anar cargolant millor la màquina per trobar el ritme correcte. Llavors dius, doncs mira, això trigarem 2 setmanes, doncs una data d'avançament de 2 setmanes. Ens hem passat 1 setmana i així progressivament. Perquè si no, correm el risc de que les tasques s'eternitzin. En la columna de en procés, el doing, les tasques es passin allà mesos i mesos i no surtin. Kanban és adaptatiu, el podem adaptar, però sí, hi ha una cosa que si no voleu que fracassi el sistema, si el voleu implementar, és que quan us doteu de normes, s'ha de respectar. Això també té a veure amb un mateix. S'ha de respectar si és en equip, però si un a nivell personal diu, doncs mira, jo a partir d'ara aplicaré Kanban i faré amb Trello, em gestionaré amb Trello. Doncs les normes que us heu d'imposeu, respecteu-les, perquè si no us estareu fent trampes a vosaltres mateixos i el sistema no funcionarà, no us funcionarà. No us ajudarà a treballar millor, a treballar més ràpid. Algunes de les paraules o paraulotes que he anat dient, això del work in progress, ja ho he dit abans, és la quantitat de tasques que podem tenir en marxa al mateix temps. Els fronts oberts, diguem-ho així. Vale? És important limitar-lo. No ha de ser el mateix per tothom. No tothom fa tasques igual de complexes o igual de difícils o no tothom treballa igual de ràpid. Aquí també amb qui mana o amb qui porta el control de l'equip ha de saber trobar, no? I dialogant amb aquestes retrospectives regulars que es fan amb l'equip, ha de saber trobar el ritme de cada treballador. El throughput és la quantitat de targetes que som capaços de portar a la columna de finalitzats, l'última columna. El throughput es pot mesurar en un dia, en una setmana, en un mes. Com més throughput, com més tasques acabes, òbviament, més productiu ets, més feina estàs traient. Els blockers són aquestes tasques que queden atascades perquè hi ha algun element extern que impedeix que jo pugui canviar-la d'estat. Poden ser errors en processos interns. Ostres, quan arribem aquí hi ha un problema i és un error nostre, o poden ser errors externs. Va molt bé localitzar els blockers, localitzar-los perquè són oportunitats de millora. Mireu-ho sempre com a evolució cap a positiu. El flow té a veure amb aquest ritme de treball, amb el work in progress, i hem d'aconseguir que el flow de la nostra empresa, el nostre ritme de treball, si és a nivell personal, sigui el més ràpid però sense agobiar. Kanban busca el punt d'equilibri, però un punt d'equilibri bo, no un ritmo caribenyo que la feina no surti perquè la gent treballa com un cargol, sinó que anem bé però que no ens saturem. Val? I el pull versus push
És això que us deia abans, que les tasques, en lloc de caure'm a sobre de la taula, se m'acumulen o es posen en una columna a banda d'on jo, a poc a poc, les vaig agafant a mesura que les necessito. A nivell de psicologia, a nivell del treballador, més que veure's agobiat, com s'ha de centrar només en la columna Work in Progress, perquè l'altre li ha d'anar igual, doncs allibera una mica l'agòbio mental de tenir moltíssimes coses en marxa al mateix temps. I les retrospectives, ja us ho he comentat abans, són aquestes reunions periòdiques. S'ha de veure aquestes reunions amb quina freqüència es fan i serveixen quan l'equip proposa millores dins dels processos per avaluar si les millores han sigut per realment anar millor o els canvis, diguem-ho així, han suposat que tenim menys throughput. És a dir, tu tens un throughput, posem-nos per exemple, de 50, aconseguim 50 targes al dia, detectem que hi ha alguna cosa que es podria millorar, el millorem i com anem analitzant, a la següent reunió veiem que el throughput, el resultat, hem baixat a 48. Ostres, el canvi no ha funcionat. Ens pensàvem que ens aniria millor, però no ha anat millor. Doncs tornem enrere, tornem com estàvem abans. El fet de poder analitzar ens ajuda a millorar les nostres, el nostre procés. Aquí, en aquesta transparència, l'únic que vull preguntar-vos, que com no tinc un feedback directe vostre, l'únic que us deixo és la pregunta que fa la reflexió és de com seria la vostra pissarra. I cadascú que pensi en el seu dia a dia, en els seus processos i quantes columnes hi hauria, repeteixo, si de així d'entrada només et acudeixen 3 o 4, o amb el 5, doncs és igual, tens 5. Amb el temps aniràs ajustant una miqueta la teva pissarra. Fixeu-vos en aquesta d'aquí, aquesta no hi arribes el primer dia, això és fruit de mesos d'evolució. Sobre analítica, diguem-li així, amb Kanban, això és una cosa que serveix sobretot per aconseguir millorar els números de l'equip de treball. ¿Vale? Si ho fa servir a nivell personal, la veritat és que no val gaire la pena, ho podríeu fer, però sobretot a nivell d'equip, per veure si realment el sistema us està sortint bé o esteu funcionant bé, hi ha diverses maneres. La primera seria aquesta, sobretot amb tasques o amb projectes que comencen i acaben. Està molt bé allò d'anar fent una foto a la pissarra cada dia i anar veient, això sí, és física. Eh? Ara parlarem de Trello, que és una eina que ho fa tot això que estic dient, ho fa en virtual. Doncs fas una foto cada dia a la pissarra i al final amb el mòbil o amb això fas una petita pel·lícula a càmera ràpida per veure com les tasques passen d'una columna a l'altra. I fent-ho així, passant aquesta pel·lícula, un també veu, sobretot si són més de 3 columnes, veu on estan els problemes, perquè te n'adones que les tasques van molt ràpid fins que arriben a un punt que pup, es claven i s'acumulen i llavors van sortint més lentament i detectes aquests colls d'ampolla. L'altre és anar comptant aquest throughput del número de tasques que acabes en un dia, en una setmana, apuntar la data d'entrada, des de que entra en la primera columna per fer i apuntar la data de sortida per comptar el número de dies que ha trigat en fer el cicle complet, apuntar els blockers, aquests camps de millora, i aquí tenim una sèrie de dades o d'indicadors, de KPIs que podeu treure, de mètriques que podeu treure en fent servir el Kanban. El lead time és aquest, el temps que triga una tasca des de que entra pel sistema, entra a la columna per fer fins que acaba, sortint per l'altra banda, inclou tot el temps, fins i tot el temps que està atascat. El rendiment és la mitjana de targetes que processem en un temps determinat, quantes fem al dia, quantes fan al mes, quantes fan a la setmana i, repeteixo, si tu vas acumulant aquesta data, aquestes dades del teu equip i apliques millores, pots comparar mesos en mesos i veure si realment estàs treballant millor o pitjor. I el temps del cycle time, que seria el temps que ha trigat no d'entrada i a sortida, sinó en una columna concreta, calculem el cycle time d'una columna o de dues columnes. Vale? Entre els punts A i B definim dos punts, doncs entre la columna 3 i la columna 5, a veure quan triguem. Per, repeteixo, anar ajustant una miqueta, anar evolucionant a la vegada que ens anem coneixent més com a equip. Aquesta és la filosofia de Kanban, així a grans trets, vale? Hem fet aquesta introducció. Ara anem a veure, o us ensenyaré, ja he estat parlant d'aquestes pissarres i les hem vist en una pissarra d'aquestes Veleda. Jo ara el que us proposo, que és el sistema que acostumo a fer servir,
és Trello. Trello és una aplicació, com deia en Toni a la presentació, és una aplicació multidispositiu. Amb això vull dir que la podeu fer servir a l'ordinador, instal·lant-vos l'aplicació a l'ordinador o fins i tot via web, que funciona igual de bé, però també la podeu fer servir en el mòbil, en la tablet, està per iOS, està per Android i funciona superbé. I el que ens permet és crear pissarres virtuals, és a dir, crearem projectes, en aquests projectes hi col·locarem les columnes i en aquestes columnes hi col·locarem les targetes on anotarem les tasques que hem de fer i les anirem movent de columna a columna segons les nostres necessitats. Vaig a sortir un momentet de la presentació i anem a entrar a Trello. Aquest és el login de Trello. Trello és una aplicació gratuïta, és freemium, vol dir que té algunes funcionalitats que estan capades o que t'has de fer usuari de pagament amb una subscripció, però la versió gratuïta és plenament funcional. No hi ha res que sigui important o crític en l'aplicació que sigui de pagament. Hi ha unes coses que s'anomenen power-ups, que de seguida hi anirem, que sí que són de pagament. Val? Però el bàsic, l'important, millor dit, és gratuït, val? No us costarà res. I es pot fer servir a nivell personal o podem crear, ara veureu, equips. Vaig a fer login. Aquest és el taulell principal o la pantalla principal de Trello. El que distingirem, primer de tot, és com funciona Trello. A Trello la terminologia és un pèl diferent, no parla de pissarres, sinó parla de taulells, tableros. Però és igual, l'equivalent són les pissarres. Després hi ha un apartat aquí que diu Inicio, aquest d'aquí, que és un intent, o està bastant bé, està una mica verd perquè no és relativament nou aquest punt d'inicio, és un lloc on Trello t'informa de l'activitat com si fos, veieu, aquí que hi ha un feed aquí al mig, ara no puc fer scroll cap a baix, val? Això aquí del centre és com si fos un feed de notícies, el feed de notícies d'un Facebook, et va comunicant, doncs, aquesta targeta ha vençut, t'acaben d'assignar una nova tasca, algú ha fet un comentari, és a dir, si tens molts taulells oberts, és com un joc centralitzat, abans no hi era i abans havies d'anar quasi taulell per taulell a informar-te'n. Ara aquí tens un joc centralitzat a inicio, repeteixo, on ho veus tot, tens una visió panoràmica de totes les teus taulells, l'activitat que està havent-hi. A Trello també distingim entre els que són els tableros personals, que són aquells taulells que jo obro, jo com a Jordi en aquest cas, per als meus projectes, però que igualment puc compartir amb altres usuaris, o permet crear equips. Els equips, a diferència dels taulells que són personals meus, el que fem és crear un equip de diverses persones i tots els taulells que es creïn aquí dins de l'equip seran automàticament compartits per totes les persones, que hi podran o no afegir-s'hi o podran o no hi participar, però els tindran tots allà disponibles. És una manera molt pràctica de compartir molts taulells entre diverses persones, entre sempre les mateixes persones. Anem a entrar en un taulell i us explico una miqueta com funciona. Havent vist ja la metodologia Kanban, de seguida us sonarà això. Jo ara aquí tinc creades dues columnes, de moment. Tinc la columna pendent i tinc la columna en curs. En el cas de Trello, com la terminologia és diferent, no parlen de columnes, sinó parlen de llistes. Tinc pendent la d'en curs, doncs em faria falta crear la llista. Vale, som-hi. Aquí seria finalitzat. Vaig intro i ja tinc una altra. Puc crear tantes columnes o llistes com vulgui i tot és drag and drop. Puc canviar-les de lloc. Imaginem-nos que jo vull fer allò que he dit abans. Ei, m'agrada aquest d'idees noves. Doncs agafem aquest d'idees noves i l'arrosseguem al principi i tenim una columna prèvia a la llista pendent. Un cop tenim les llistes configurades, que podem començar simplement amb tres i a partir d'aquí anar evolucionant, tot s'organitza amb targetes. Les targetes vindria a ser l'equivalent als pòstits. Aquí teniu un exemple de targeta. Les targetes, quan un comença a fer aquella tasca, agafa la targeta, fa clic i arrossegant, suposo que ho veureu bé des del vostre ordinador, pots agafar i arrossegar-la. Ara m'ha quedat a sota, anem a posar-la a la primera. Pam, la col·loquem aquí dalt. Es poden anar canviant, arrossegant de columna en columna perquè van evolucionant.
Les targetes tenen una part frontal, ara esteu veient aquí la part frontal, per exemple, d'aquesta columna, d'aquesta targeta, veieu que diu les targetes tenen una part frontal, però també tenen una part del darrere. Quan tu hi fas un clic a sobre, quan hi fas un clic, tenen una part del darrere. En aquesta part del darrere s'hi poden anotar moltíssimes coses. I aquí és quan Trello, com a eina de productivitat i també de treball en equip de documentació de projectes i de tasques, va superbé. Perquè tenim un apartat de descripció on podem anotar tot allò que estigui relacionat amb la tasca. Doncs allà, per exemple, a vegades jo apunto, faig una mica de CRM, de control de relació amb els clients, i poso data. Acabo de parlar amb el client i m'ha dit que no sé què, no sé quantos, amb una tasca en concret, coses que he de fer. O un altre dia he enviat un correu i m'han dit que encara no puc no sé quantos. I vaig apuntar, o apunto telèfons. He parlat amb no sé qui o telèfons de la contacte a les persones. Val? Podem posar-hi etiquetes. Les etiquetes serveixen per classificar les coses per colors. Podem posar-li un color, imaginem-nos que li volem posar un color verd, doncs hi posem un color verd. Aquí, com a equip, nosaltres el que hauríem és de decidir el codi de colors, quin codi li doneu. Vale? Jo a vegades, li poso, quan alguna cosa em crema i és urgent, li poso el vermell perquè després, des de fora, quan jo la veig des de fora, aquesta tasca, vale? Doncs veig aquí el punt de color vermell, en plan, això és superurgent, Jordi, corre perquè no arribes. Es poden posar checklist. Aquesta part d'aquí que us estic marcant ara són els checklists. Els checklists el que són unes llistes de tasques pendents, però serien com subtasques. La gran tasca és la targeta i aquesta targeta té uns passos intermitjos. Val? Jo aquí n'he posat uns quants. Des de fora t'indica Kanban si hi ha un checklist. Fixeu-vos que aquí m'està dient aquí hi ha comentaris, on hi ha un comentari, hi ha una descripció i hem fet 0 de 5 subtasques. I a mesura que tu vas avançant i vas completant aquella tasca, primer obrim el taulell, afegim les... Veieu que hi ha una barra de progrés, afegim les targetes, encara ens faltaria afegir membres i quan acabes, verd, 100% completat, des de fora, també t'informa que has completat aquella tasca i ara ja sí que podríem agafar-la. I des de fet hauria d'estar aquí en curs, la podríem portar a arrossegar-la a l'apartat de finalitzat. A més de posar-hi checklist o a més de posar-hi etiquetes de colors, li podem posar dates de venciment. Les dates de venciment és un calendari, això s'ha d'acabar aquest dia. I a mesura que s'acosta la data de venciment, veureu que aquesta està de color groc perquè acaba aviat. Això acaba avui a les 5 de la tarda. Si li dono OK, es posarà de color verd. Quan estan vençudes, quan han caducat, diguem-ho així, es col·loca de color vermell. Si no estan de color, si no estan al mateix dia o és un dia futur, doncs ho tindreu per aquí. Allò que posa aquí 27 de febrer, doncs aquesta com acaba demà, encara no està de cap color. Demà acabaria de color groc i avui som dimarts, doncs dijous estaria de color vermell. Data d'avançament i les targes també li podem adjuntar documents. Una tasca pot tenir documents adjunts, que bé poden ser documents que jo enganxo o pujo del meu ordinador, per tant, se'n van a l'ordinador, de l'ordinador se'n van al núvol de Trello, o bé podem connectar Trello amb eines com Google Drive, com Dropbox, com Box o com OneDrive, per vincular-hi documents. Imagineu-vos una tasca doncs, que té associat un guió, per exemple, un guió que estem treballant i el tenim compartit a Drive, doncs aquesta tasca del guió, el document de Drive està aquí compartit perquè tothom, quan vegi que el guió encara està pendent de revisió, doncs des d'allà mateix puguin fer clic i anar-lo a visitar el Drive i llegir-lo. Els taulells, repeteixo la idea, ho hem vist abans, poden ser personals, poden ser un equip. En el cas d'un equip, aquí a dalt, vaig a fer una ampliació, ¿vale? Aquí a dalt sortirien tots els membres de l'equip amb aquestes miniatures. O bé, si és un taulell personal, tu amb aquest botó pots convidar a d'altres usuaris de Trello a veure aquell taulell. Els taulells de Trello són privats, els veus només tu, o els pots compartir, els veus tu i la persona amb la que has compartit, o pots fer el taulell públic. Al fer-lo públic, pots aconseguir la URL, ara us ensenyo com es faria, per si algú en algun moment li interessa. Pots fer-lo públic i obtindries la URL, una adreça, que qualsevol persona, sigui o no de Trello, fent clic en aquell link, podria veure el teu taulell.
A vegades va bé doncs, per definir processos, és a dir, Trello pot ser una eina de productivitat, però té una eina per definir processos i dir això s'ha de fer el primer dia, s'ha de fer el segon dia, perdó, adjuntar documentació, llavors la gent entra allà i pot anar fent clic i llegint per conceptes, que serien les targetes, la informació que tu li vulguis afegir. Vaig a disminuir un altre cop. Vale. Quan tenim membres de l'equip, quan tenim persones dins de l'equip de treball, el que podem fer és també, tot és drag and drop, eh? Quan dic drag and drop és agafo amb un clic i arrossego, podem assignar, ara m'estic assignant jo a mi mateix, aquesta targeta. Vale? Aquesta targeta ha quedat assignada per mi automàticament. Les targetes poden assignar-se a una persona, a dues o tres persones, i una vegada hi ha diverses persones en aquí, el que poden fer servir és els comentaris, vale? Per comunicar-se entre elles parlant d'aquella tasca. També és una manera de documentar tota la informació. Fixeu-vos que a la part inferior de la targeta, vaig ampliar-ho també un altre cop, una miqueta, hi ha un apartat que hi diu activitat, que és on hi ha l'històric de les targetes, des de que es van crear, quan s'han creat i com van passant i quina activitat hi ha. I és una manera de tenir un control o de veure quines són les coses que han anat passant en aquesta targeta. Han afegit comentaris, l'han canviat d'estat, li han afegit data d'avançament, etc. Trello es basa en la confiança i en la transparència. Transparència perquè estem parlant de Kanban, òbviament, però quan parlo de confiança, potser algú ho estava pensant, a Trello no hi ha rols d'usuari, més enllà de gent que comparteixes el taulell i gent amb la que li dones permís per veure'l amb aquell enllaç públic, vale? Obrint per aquí l'enllaç públic, vale? Li dones a fer público i aquí tindríem en el menú, ara no el veig aquí, està aquí, vale? Aquest seria l'enllaç públic. Dic això perquè si algú està pensant, home, doncs a mi m'agradaria Trello, llavors hi hauria un cap que és el que posa les targetes de coses que s'han de fer però que ningú més hi posi targetes i jo vull ser el cap que col·loca les tasques pendents a la gent però que ningú se'ls desassigni o s'esborri i facin coses, no. Trello no és aquesta l'eina. L'eina és confiança en l'equip. És a dir, anem a posar les normes, funcionarem així, que ningú em faci el troll, ningú m'ho pirategi. I finalment, una de les coses que ja per anar tancant i deixant ni que sigui uns minuts per fer les preguntes, Trello, aquesta és la funcionalitat bàsica. Trello té una cosa que s'anomenen Power Apps. Vaig intentar perquè aquí m'ho està tancat. Aquí. Vale. Doncs hi ha més coses. Podeu canviar els colors de fons, però tot això ja deixaré que sigueu vosaltres els que aneu investigant i fent bonics els vostres taulells de Trello. Vale? Però per lo que és important és parlar dels Power Apps. Els Power Apps són millores, és a dir, és una cosa que s'està posant molt de moda, també ho està fent Google amb els emails, són complements. Ah, doncs el meu Kanban és aquest o el meu Trello és aquest, doncs jo li vull posar Power Apps. Power Apps és, teniu aquí un munt, és connexions. Això també, el dia que parlàvem aquí de Slack, me'n recordo que ho parlàvem, són les connexions. Digues. Trello o seria un Trello normal? Digues, gràcies. Si el que estem veient ara, la pantalla aquesta que estem veient del Trello, l'anterior sí. Al que ens surt ara... Sí, vaig. Perdona, és que com tinc aquest botó aquí al mig... Vale, això. Vale. Això és perquè és fusionat, diguéssim, hi ha la combinació del Kanban amb Trello o el Trello seria així, tal qual? Trello és així. Aquesta és l'eina. La fusió amb el Kanban? No és que sigui fusió. Kanban és una metodologia de treball, va. És una manera de treballar i d'organitzar-te la feina amb columnes, cada columna per un procés, amb targetes de tasques pendents. Sí, això ho entès. I Trello és una eina, un software que et permet aplicar la metodologia de forma virtual. En lloc de posar una pissarra a la paret, ho fas amb una pissarra virtual. D'acord. Vale? Vale. És a dir, Trello és una de les eines que hi ha més, d'eines online, que permeten aplicar Kanban, vale? Aplicar la metodologia. Llavors, aquesta és una pissarra que jo he creat aquí de demo, d'una pissarra o un taulell virtual de Trello, on
s'està aplicant la metodologia Kanban. Idees noves, coses que tenim pendents, coses que estem en curs i coses que hem finalitzat. Sí, sí, no sé si la metodologia l'entenia, el que no sabia era, diguéssim, si hi havia un traspàs més enllà del que era pròpiament la manera d'organitzar-ho. No, el que fas amb els power-ups, no és que els power-ups el que fan és ampliar les capacitats. Llavors, els power-ups, el sentit dels power-ups és connectar coses com ara Zendesk o Slack o el Google Drive, per exemple. El fet de tu poder, des de Trello, adjuntar documents que tens al Google Drive és un power-up. Vol dir que vincules allò que et diu Trello està pidiendo permiso a Google Drive per acceder a tus datos. Doncs vincules els dos comptes i des d'una pots fer crides a l'altra. Doncs a la versió gratuïta pots fer, aquí veieu, teniu un menú i estic fent clic a cadascun dels ítems perquè veieu la quantitat d'integracions i de coses que hi ha. Pots connectar-ho amb Jira, pots connectar-ho amb OneDrive, pots connectar-ho amb eines de videoconferència o, per exemple, Google Hangouts, amb eines d'Agile, de mètrica, per aconseguir mètrica, de màrqueting, connectar-ho amb Twitter per poder posar tweets dins de targetes, és a dir, el que us faci falta. Ara, a la versió gratuïta és un power-up per taulell. Si voleu posar-ne més, llavors s'ha de pagar. Tinc una altra pregunta, un momentet. Digues. Si és... Amb Gmail també? Sí, amb bona pregunta. Amb Gmail ho podem fer al revés. En lloc de posar-li el power-up a Trello de Gmail, te'n vas a Gmail i ara a Gmail haureu vist, no sé si us heu fixat, que a la banda dreta hi ha unes petites icones a la interfície del Gmail que pots afegir-li complements. Ara, en lloc de posar-li el power-up a Trello, te'n vas a Gmail i li fiques tu el power-up, diguem-ne així, complement a Gmail i busques el complement de Trello. Llavors, des de Gmail, li complementes Trello, fas la unió entre els dos serveis i des del propi Gmail, obrint un correu, pots convertir un correu, jo el tinc fet i em va superbé, convertir un correu directament en una tasca pendent dins de Trello, decidint en quin taulell va, i a quina columna va, i amb quina data d'avanciment. Jo, perquè us feu una idea, i la pregunta m'encanta, perquè us feu una idea, jo abans, el meu Gmail, que és la meva eina de treball de gestió del correu professional, quan m'entrava un correu que era una tasca pendent per mi, el que feia era llegir-lo i el tornava a posar com no leído perquè jo fos conscient de que jo s'havia de fer. I llavors se m'acumulava, tenia un munt de correus sense llegir i el meu inbox mai es buidava. Ara obro el correu, quan detecto que és una tasca, li dono un botó que surt a la part dreta d'enviar a Trello, clic, edito els camps, el títol del correu es converteix en el títol de la targeta, el contingut del correu, si teniu una miqueta present a què us acabo de dir, es converteix, vaig a fer-ho, us vaig ensenyar, el títol del correu es converteix en això d'aquí, i el contingut del correu és la descripció. Jo ho tinc tot. Llavors, li poses una data d'avanciment o ja tens a Trello dins de la columna pendent allò que t'han demanat per correu. Va superbé. Llavors, com aquest power-up no l'he gastat perquè l'he agafat des de Gmail, l'altre power-up que jo faig servir, però això ja us dic, va a gustos i ho anireu investigant vosaltres, és el del calendari. Que sembla una mica absurd, però entendreu per què el faig servir. Vaig a buscar-lo aquí, calendari. Calendar, aquí. Li dius añadir i una vegada el tens afegit, vale, deixeu-me que amb la finestra així no soc capaç. Vale. Quan actives aquest power-up apareix un botonet, l'estic marcant amb la ratolí, aquí extra que abans no hi era, calendari, que quan cliques veus en format calendari les diferents targes que tens amb els dies d'avanciment. Fins aquí tot bé. Vale. Però és que el bo és que una vegada tens fet això, i dic per integració amb altres eines, aquí crec que feu servir molt les eines de Google, va superbé, te'n vas a la configuració i pots habilitar la sincronització. I Trello et dona un link, i amb això ja tancaré, perquè això és bastant específic, però bueno, que sapigueu que es pot fer, Power Up Calendari, configuració, habilita sincronització i et dona un link que te'n vas a Google Calendar, añadir nuevo calendario por URL,
i veus sense necessitat d'obrir el teu Trello en el teu calendari, de Google Calendar tradicional, les dates d'avançament de totes les tasques que tens a Trello. Llavors tens un calendari diferent per al dia a dia, un que es diu Trello, amb tots els avançaments. I així jo, de forma visual, quan miro el meu calendari, veig el meu calendari i les tasques que em van sent o els avançaments de les meves tasques a Trello. Jo tinc tot integrat. Vale? Tinc el correu amb el complement de Trello i a Trello el Power App del calendari. Obrim, Toni, si et sembla, obrim torn de preguntes. Doncs gràcies per la sessió aquesta de formació en xarxa. Aplica la metodologia de treball Kanban amb Trello. Mira, l'Agustí Massana des de Ràdio Sant Fruitós diu, tinc un dubte i ho faig públic. Ho pot veure tothom o bé només qui rep l'enllaç? I si aquest el reenvia un altre, també el veu? Si has fet el taulell públic, com el seu propi nom diu, cualquiera podrà veure aquest tablero, sin ser de Trello, con solo darle clic a l'enlace. Si tu fas un calendari públic, aquest l'he fet jo, l'he fet públic, en qualsevol moment sempre pots tornar a fer privat, però si és públic i li envies a algú la URL d'aquest calendari, d'aquest taulell, perdó, que ja confonc termes, d'aquell taulell, si aquesta persona ho envia a tots els seus amics, sí, ho podran veure. Per tant, el millor és no fer-lo públic, diguem-ho així, i convidar gent de forma privada al taulell. Gràcies. El Quique Azcona de la xarxa té una pregunta. Endavant. Amb el tema dels power-ups, és diferent la integració d'un lloc cap a un altre que a la inversa? És a dir, per exemple, per integrar una més Slack, veus el mateix si fas la integració des de Trello a Slack que des de Slack a Trello? A veure, la pregunta és, amb Slack en concret, també és bona. El problema de Slack és que és un sistema de missatgeria on tu el que veus és un chat. No sé si algú ha fet servir aquí Slack, veus un chat a l'estil WhatsApp, diguem-ho així. Clar, aquí estem parlant de columnes i la integració és bastant pobra. Que la teva pregunta anava per aquí. Jo ho diria diferent. No és que sigui pobra, direm que és geek, que s'ha de ser molt friki perquè si jo vull crear una tasca des de Trello, des de Slack, perdó, a Trello, amb la integració, hauré d'escriure /, Trello, asterisco, /, el nom de no sé què, /, no sé quantos, hauré de fer 50.000 coses. A nivell pràctic, moltes vegades amb els power-ups, el que jo acabo dient és, ostres, a mi no em costa res, oi? Tenir aquí una finestra amb el Slack i al costat la del Trello i al costat la del Gmail, al final fer una mica de copy-paste o el que sigui tampoc és tan dramàtic. Però és que són eines totalment diferents. És a dir, tu pots connectar a Trello amb Slack i crear una tasca nova, però el que farà aparèixer a Slack és un missatge. Ha creat una nova targeta que lleva este títol i t'ho posarà tot allà, però no serà una targeta, serà un missatge de text. El meu dubte era si fer la integració a la inversa, des de Trello podies veure o integrar, per exemple, les converses, no? No. El que pots fer és informar amb un canal de Slack que has creat una targeta, però no veure les converses de Slack, perquè és que, repeteixo, al Trello no hi ha on sí. Veure converses. Al final, la intenció és amb una sola eina poder integrar, no les tasques, però sí la visualització, no? Sí. Perquè es fa complicat, potser amb un escriptori no, però al mòbil, per exemple, saltar d'app a app per anar és més complex, però bueno. Sí, però igualment des del mòbil, a més Slack, si volguessis escriure a Trello, hauries de fer els comandos aquests i continua sent feixuc. O sigui, al final és tancar l'app, obre l'altra i escriu, perquè acabaràs abans. Merci. Gemma Monconill de la xarxa. Merci. Dues coses. Un cop tries aquesta Power App, si no t'agrada, la pots canviar? Sí, pots canviar i posar-ne una altra. Sí, el límit són dos, és un, perdona, és un per taulell, però si te'n canses, mira, me'n vaig aquí al calendar, deshabilitar. I ara me'n vaig a Power Apps i busco una altra. Una que és el Zendesk i el poso. Ja està. Sí, actives i desactives.
I una altra cosa, les targetes, sí. Si jo sé que cada dilluns he de començar una tasca que es diu tal i que tal la vuit al dia i de tal forma o aproximadament, la puc programar que cada dia o cada X escrigui sola? Com es diuen en les apps que diuen there's an app for that, doncs a Trello diuen there's a power app for that, que seria ja un power app. Si tu vols crear tasques repetitives, que cada dia a la mateixa hora aparegui la mateixa tasca, hi ha un power app que es diu, és aquest, Card Repeater, aquest d'aquí, que permet programar la repetició de tasques. Jo, hi ha un taulell en concret on cada dilluns s'han de fer unes coses i cada mes s'ha de fer altres coses, que és cada setmana, cada mes, i tinc les tasques programades. Llavors entro i veig el que s'ha de fer i van sortint regularment amb la freqüència que tu defineixes. Clar, quan tens un Card Repeater no li pots posar calendari. Bueno, això ho paguem pel servei. Però sí, hi ha el Power Up. Mira, la Núria Cucharero, de Televisió de Costa Brava, pregunta, diu, com es fa per eliminar una tasca? Jo només he aconseguit arxivar-les, però no sé on van a parar. M'agradaria saber com esborrar-les. Val. Les tasques, quan tu les dones per acabades, van a la columna finalitzat i, si vols, les pots arxivar. Pots ampliar aquí, girant la targeta, aquí sota, posa arxivar. Ho veieu? Quan li dic arxivar, m'ofereix l'opció també d'eliminar-la. També he fet un clic. Si jo no l'elimino i simplement l'arxivo, ara anem a fer simplement arxivar, quan tanco, deixo de veure la tasca en el meu taulell, perquè ja no hi és, i la trobaré anant al menú, aquí hi ha com diu Más, Elementos Archivados, i trobaré un llistat, veieu que està aquí, trobareu un llistat amb totes les tasques que he anat arxivant. Si el que vull és eliminar-la del tot, bé, la puc obrir un altre cop, o bé, en el moment d'arxivar-la, donar-li el botó vermell aquest d'aquí, eliminar, i me la carrego del tot. Repeteixo, obro, primer arxivo i després elimino. Són dues fases. La Núria dona les gràcies, diu que no s'havia fixat. En Manel Rius, també des de Televisió de Costa Brava, diu, pots tornar a repetir la incorporació del calendar de Power Up amb el calendar de Gmail? Sí. És senzill quan saps com fer-ho. El primer que has de fer és treballar amb dates de venciment, perquè si no, no té sentit. Cada cop que tu posis una tasca nova al teu Trello, li poses una tasca de venciment. Vaig agafar aquesta, per exemple, li posarem un venciment d'aquí a dijous. ¿Vale? Ho guardo. Llavors, te'n vas a Power Apps i busques el Power App del calendari. I li dius añadir. Ara ja el tenim afegit, vale? Aquest Power Up del calendari. Llavors m'apareixerà aquest botó aquí a la part superior, te l'estic marcant aquí amb el ratolí, aquest botó, amb el calendari. Fent clic veuràs el teu taulell d'una altra manera, amb les dates d'avançament col·locades sobre els dies que tu has anat marcant. Llavors, per portar aquesta informació, exportar-la i poder-la veure dins del calendari de Google, has d'activar amb aquesta rodeta de configuració d'aquí, activar, la primera vegada no et surt, activar la sincronització. I un cop tens la sincronització, i ara t'ho faré tot, agafes aquest link i el copies. I dius copiar. Llavors, te'n vas, som-hi, vaig a fer-ho, te'n vas al calendar de Google. A veure si carrega ràpid. Som-hi, ja el tenim. Val? He copiat aquella URL que m'ha donat Trello. També ens afegia calendari i li dius afegir un calendari a partir d'una URL. Fas un clic i aquí enganxes la URL, que ja veieu que no és petita ni és fàcil de recordar, la URL que m'ha donat Trello. Vaig a rebobinar, aquí està, trello.com/calendar, i li dic afegir calendari. I aquí a sota, això es nota que ho he fet unes quantes vegades, aquí sota, quan el calendari estigui afegit, veureu que apareix, aquests són d'altres demos que he fet, apareix el calendari que jo acabo d'afegir. Amb el nom, és la URL que acabo d'afegir-li. Llavors, si voleu, li podeu canviar el nom. Canvieu el nom i li posarem... Trello 3. I a partir d'aquell moment, s'ha de desfer el zoom, que si no, no veig res. Vale.
Trello 3, a partir d'aquell moment, en la vista mensual, m'haurien d'aparèixer les tasques. Ara esteu dient, Jordi, acabes de posar-ho, no es veu. Les comunicacions entre Trello, el calendari de Trello i el calendari de Calendar no són instantànies, perquè això requeriria que els senyors de Trello estiguessin constantment enviant des del seu servidor senyals. Ho fan regularment. No els he preguntat cada hora, cada mitja hora, cada dues hores. Vale? Jo ho faig i sé que no és instantani. Si ara vaig corrent, no ho veig. Però si estiguéssim, durés una estona més aquesta sessió, asseguro que cop i volta, pum, apareixerien. Fan cada estona. Vale? Van sincronitzant i permeten ensenyar les targetes aquí. Mira, el Santi Zurita, també des de Televisió de Costa Brava, diu, només és per cada targeta la integració amb el calendar o pot ser per un perfil, independentment de cada targeta? És, aquí la pregunta no l'entenc. La integració amb calendar és tot el taulell que tu tens, totes les targetes que tu vas posar en aquell taulell amb les dates de venciment es veuen en el calendar que tu decideixes. No és per targeta, és per taulell, per les targetes d'un taulell. El Sergi Fallaràs de la xarxa també té pregunta. Sí, un dubte. Al crear les etiquetes, o sigui, les columnes, perdó, sí, quan posem una etiqueta, es pot eliminar o es pot reeditar? Sí. Pots en tot moment inclús posar el límit que tens per recordar-te'n. No pots tenir més de 3 en curs. I si la llista no t'agrada, la pots arxivar i eliminar-la per arxivados. Vale. Però després d'arxivados la pots eliminar. Però sí, pots modificar els títols i pots eliminar-la, sí. La Carla Aparicio de Ràdio Rosselló, que està aquí també, ha vingut presencialment. Hola, bona tarda. Volia preguntar si es podien, no sé si té integrades com a analítiques per poder saber, doncs, en aquesta temporada nosaltres hem finalitzat aquests projectes i d'altres que han quedat encara oberts. I té integrat o només ho podríem veure, per exemple, si arxivem aquells projectes o aquelles tasques? Analítica, sí. Vale, ho tens, és un power-up. Hi ha diferents opcions, vale? Són ja diferents, però tens Kanban and Scrum Analytics que et permet, sobre els teus taulells, allò que us he dit abans, pots mesurar el throughput, per exemple, d'un mes, pots fer cicles, dir, ei, escolta'm, des de la columna 2 a la 4, quant de temps de mitja triguem? Quantes tasques pots definir tu? Però és un power-up. També us he de dir, pels que us preocupen això dels power-ups, us interessa molt, que està molt bé perquè augmentes la capacitat de Trello, que els power-ups n'hi ha que són gratuïts, el de calendar, i n'hi ha que són eines externes, que tu quan te'l integres et diuen, sí, et dona analítica, però igual la versió gratuïta és analítica d'un mes. Si vols més enllà, subscriu-te perquè fer aquest pont i això per Trello, jo és una empresa que treballo per Trello i això val diners i és un cost que has de pagar. Vale? Hi ha power-ups de pagament. Vale. I una altra pregunta, les 3 tasques que queden en curs, és per persona o... Quan defineixes el límit en el work in progress, si ets tu sola, doncs seria per tu. Si és en un equip i són diverses persones, l'ideal és que es defineixi un límit per persona. A veure, si són iguals, si són, jo què sé, 3 tècnics, doncs, vale, si posem el mateix límit a tots. Vale? Però el Kanban el que diu és que no tothom treballa igual. I llavors es poden ajustar els tempos. Vale. Merci. Doncs si no hi ha més preguntes, des dels... Els assistents virtuals, perdona, des de Costa Brava donen les gràcies per aquest webinar que l'han trobat molt interessant. Diu que Trello des de fa temps és una bona eina i que ells ja hi estaven treballant. Ah, molt bé. Doncs Jordi, els assistents, moltes gràcies a tots per aquesta sessió de formació. Aplica la metodologia de treball Kanban amb Trello. Gràcies a vosaltres, un plaer. Fins la propera.